En cada cos humà hi ha 86.000 milions de neurones. Infinits camins que mos inspiren a comparar macrocosmos i microcosmos. Infinites combinacions d'informació que fem funcionar cada dia a tota virolla. Transmissió conscient i inconscient que determina cada un dels nostres dies alhora que determina el global de la nostra vida, en una relació causa-efecte que mos representa i mos determina d'igual manera que la nostra història, la nostra cultura i el nostre inconscient col·lectiu, on habiten històries conegudes i desconegudes, noves i repetides 1000 vegades. Dos extrems d'una mateixa corda que se converteixen en el mateix punt si fem d'ella un círcul, o en mans de persones molt especials en la sensibilitat i els coneixements com per a fer sentiment d'una sinapsis nerviosa, matemàtica d'una metàfora i viceversa. El nostre convidat d'avui és una d'aquestes persones excepcionals. Avui presentem al neuròleg del Cabanyal, Nelo Solís. Benvingut, Nelo. Estem en Mosseguellos en Lochester, en motiu del 10è aniversari de Mosseguello, i volíem contar en un autor com tu, un autor que ens ha publicat una novel·la llarga, ambientada en València, i no podies faltar en estes cites que estem realitzant. La primera pregunta és molt senzilla. Metge o escritor? Les dues coses podríem dir. És una afició que m'ha vingut més bé un poquet tardana, però ahí està. Estic iniciant-me en l'escriptura, de totes maneres. És la primera novel·la que fas. Però escrius per plaer. Exacte. Escrius per plaer. Però, com a metge, tens temps lliure per escriure? Perquè treballeu moltes hores. Bueno, exactament, com jo m'he dedicat a una especialitat, neurofisiologia clínica, i treballes soles de matí i no fas guàrdies, pues les vesprades les tinc lliures i la fi de setmana també. I és el motiu que també he tingut temps lliure per a fer coses. Com has dit, és que no m'ha quedat clar el que has estudiat. Jo he estudiat medicina, Sí? en acabant vas fer el MIR i l'especialitat de neurofisiologia clínica. Una especialitat més bé tècnica que es tracta de fer proves basades en elèctriques, millor dit, d'estudi del sistema nerviós perifèric i central per a veure o avaluar diferents malalties. Que interessant. Estudieu el sistema nerviós, però imagine que sobretot centrat en el cap. També en el cap, en els braços i en les cames, en tot el cos, pràcticament, perquè el sistema nerviós abarca tot el cos. Vaja, des de la ignorància. I en l'àmbit de la medicina i en l'hospital on tu treballes, la gent se dirigeix en valencià? Perquè estàvem comentant que moltes vegades s'està perdent el costum d'anar a àmbits normals, com anar a comprar el pa i dir bon dia. Ja diguem buenos días. I tu treballes en un hospital valencià, imagine. Sí, i he tingut problemes molt greus. Això de hábleme usted en cristiano, el cap de traumatologia m'ho ha dit. El cap de traumatologia. I se posa prou enutjat en mi, perquè jo es comenci un bon dia decidit perquè tingui valor de fer-ho, tingui corpenta de fer-ho, escriure els informes en valencià, i en valencià de la RAC. S'arma un cacau horrorós, sobretot en els traumatòlegs, i m'han estat pressionant perquè canviï al castellà. I jo, soc més cabut que cabut, no he canviat, lògicament. Estàs en el teu dret. Exacte. A més, jo aduï la normativa d'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, que tinc dret a parlar tant en castellà com en valencià. Correcte. Punt i pilota. Fi de la pel·lícula. I a banda d'estos problemes que has tingut en companys de feina, jo la pregunta anava més dirigida al dia a dia. Els pacients, quan t'arriben, com se dirigeixen a tu? Se dirigeixen un poquet en por, perquè la meva tècnica, concretament, que faig jo, habitualment era l'electromiografia, és l'estudi elèctric del múscul i del nervi també, i és un poquet molesta. Se pot suportar, són punxetes i unes descàrregues elèctriques, però és molesta. Llavors, clar, la gent primer té costum de preguntar a este o a l'altre o buscar en internet, i clar,
ja venen ja cagaets. Jo poso habitualment un ambient de música suau, de chill-out, tranquil·la, en el despatx i tracte com molt carinyosament i molt amablement al malalt. Això es va relaxant, tranquil·litzant i en general la majoria aguanten bé la prova. I inclús molts d'ells seran tan contents que me donen un bes o un abraç. Que curiós, no? Això és bona senyal. Però, clar, quan vas en por, pareix que, tornant al tema del valencià i el castellà, pareix que quan vas en por als puestos te naix el castellà. És com que t'impressiona més, no? Estos pacients a tu te parlen en valencià d'entrar? Te diuen bon dia? És curiós, sí. N'hi ha gent, inclús valencià parlant, que ja m'entra parlant en castellà. Jo d'entrar es parlo en valencià, a tots, vinguen com vinguen. Quan veig que s'encaboten en el castellà, me passa el castellà per crear un ambient de distensió. Estos malalts que entren en parlar-me en castellà però que són valencià parlant, quan es donen compte que jo parlo en l'infermer en valencià o vaig dient coses en valencià en alguna altra persona, canvien el xip, no? I és quan ja ells s'adapten al valencià. I independentment de que parlem valencià o castellà, tu en l'àmbit de l'hospital, quan fa la recepta, els metges no se vos entén. Jo no sé tu, però coincidirem quasi tots que els metges teniu el propi vocabulari i la pròpia lletra. Si damunt ho escrius en valencià, apaga i vámonos. Jo crec que te diran, per favor, Nelo, así que m'ha posat vostè. T'ha passat el que algú vingui a la recepta i te diga, és que no sé... Bueno, això era en l'antigor, o en temps no molt antics, però ja en el passat, perquè avui en dia la recepta ja és electrònica, perquè el digital ja ho ha ocupat tot i les receptes ja van per mig d'ordenador, que ja no són de puny, no són fetes a mà, com se feien antigament. Ja no tenim aquest problema. Aquest problema ja desaparegut. Pues com saps, estàs així perquè fem 10 anys en l'editorial i dins d'estos 10 anys hem tingut la sort de publicar molts llibres, uno teu. Volia parlar un poc del llibre, el tinc així, és O corregent el Cabanyal, i el primer que me crida l'atenció, sense que me contes encara res del llibre, és la portada. Per què està portada? Aquesta portada té molt a veure el nostre amic Sergio Quinot. És ideat per ell, exactament. Està bé, la veritat és que és una bona idea. Jo era traure un poquet, la meva idea era traure un poquet algo que suggerisca, com el Cabanyal està al Port de la Mar, suggerisca el lloc, la mar, les barquetes i això. Però, la idea ahí també suggereix que estem en una platja o un lloc d'arena, en colorins i tota la pesca. I, a més, la caixeta està relacionada amb el propi contingut de la novel·la. En un moment determinat, els dos protagonistes fonamentals de la novel·la estan replegant petxines per la platja. I a la xiqueta que està en la fotografia se li ocorre fer una caixeta que li regala al xiquet, el protagonista de la novel·la. Molt bé, no desvelem més. Prou. Ara anem a entrar en la novel·la. O corregent el Cabanyal. Desvela'm un poquet, així a grosso modo, en 4 frases, de què tracta aquesta novel·la? És històrica? És moderna? És una novel·la, podríem dir, històrica, perquè és del passat ja, no és de l'entens actual, és dels anys 60, en un Cabanyal que actualment ja no existeix, però encara queden coses de la part antiga, lògicament. I tracta de recrear un ambient d'aquella època, aquell moment dels anys 60, que és la meva infància, podríem dir, les formes de viure, de relacionar-se, les persones i també els problemes que té un personatge fonamental de la novel·la, que és un xiquet de 10 anys, en el seu col·legi i la relació que té amb els amics del barri i diferents encontres que té amb certes persones. Podríem dir que és una obra autobiogràfica?
Un poquet sí i un poquet no. N'hi ha part d'imaginació, però part d'experiències viscudes Part de meues viscut. que s'han plasmat a la novel·la, però no tot és real, N'hi ha també moltes coses fictícies. I has parlat del Cabanyal dels anys 60. En què se pareix al Cabanyal d'ara, si és que se pareix a algo? En alguns edificis, perquè el que són les persones, hi ha res de res. Com se vivia en aquest Cabanyal? Perquè tu visqueres en el Cabanyal. Exacte, sí senyor. Com se vivia? Com era el dia a dia? Què se respirava en aquest barri, en aquest... Sí, era quasi com si fos un poble, més que un barri era quasi un poble, no? La gent se coneixia molt, s'hi vivia molt en els carrers, n'hi havia molt contacte en les persones, no estaven clavats dins de casa, en tables, ordenaus i demés, i pues, era molta vida de carrer, no? I de tendetes xicotetes, no n'hi havia grans àrees comercials, com ara, a Carrefour, no, tot això no existia. No existien encara totes les coses. Cotxes pràcticament no existien, eren mínims. Molt poqueta tenia cotxe. També molt poqueta gent tenia televisor, en aquella època el televisor existia, no? I inclús algun ni telèfon. Meus pares no tenien ni telèfon, tampoc. No tenien ni telèfon, ni televisor, ni tablet, ni ordenador, per supost. En la novel·la veiem que utilitzes un vocabulari molt complet, molt ric. Realment és un vocabulari que has sentit, que has utilitzat en ta vida? O l'has après i l'has volgut plasmar en... He plasmat dos tipus de llenguatges. Un llenguatge que és el narrador, que és un llenguatge més acadèmic, i un llenguatge que són els diàlegs, que és un llenguatge més del carrer i sobretot del carrer del Cabanyal, no? I aquesta és la diferència de llenguatges. A mi me cridarà molt l'atenció i volia llançar-te una reflexió. Creus que utilitzar aquest llenguatge tan ric, tan poc escoltat a dia d'avui, ajuda o entorpeix la lectura? Jo crec que no. Jo crec que és una forma de donar a la gent que qualsevol llengua, no només el valencià, que té diferents nivells de llenguatge, qualsevol llengua, inclús l'anglès. L'anglès, per supost, portuari no serà el mateix que l'anglès de Westminster. O sigui, és que qualsevol llengua té dos diferents nivells de llenguatge. Entonces, clar, ha de dependre a saber en quin moment és l'adequat per a parlar, no? Sí, però pareix, per els comentaris que escoltes, que quan una persona està introduint-se dins del valencià, dins de llegir en valencià, si no està acostumat, que ara parlarem del nivell de lectura d'avui en dia, quan li fiques paraules que no sol escoltar, li costa pillar el fil de lo que està llegint. I en el teu cas passa molt, que a mi me pareix enriquidor, perquè deprens a muntó, però clar, al mateix temps era saber que si tu opinaves que podia entorpir. Bueno, tenéis, per exemple, El nombre de la rosa, algú ha llegit El nombre de la rosa? Umberto Eco fa ús de paraules que jo ni coneixia. Estem parlant del castellà, un llibre que és en castellà. Me toca anar al diccionari per saber el seu significat. Això jo crec que li dona més categoria a la novel·la, perquè és que hem de tenir en compte que habitualment fem ús d'un lèxic molt restringit de paraules i el lèxic és molt més ample del que fem ús habitualment. Però ja tenim els diccionaris i per averiguar el significat i el sentit de les paraules, no? Tenim este projecte, ja està publicat. Parlem de futur. Què dus entre mans? Què mos vas a deparar en Mosseguello? Què és el pròxim? Bueno, el pròxim immediat, que millor dir, ja està en les vostres mans, i espere que vaig avant, és les traduccions, podríem dir, de Hamlet al valencià, en un palmito de comentaris molt ample d'autors del món anglosaxó, que també m'ha tocat traduir-los, clar, els seus comentaris. Està feta una obra traduïda el més fidelment possible, més literalment possible, a l'anglès, per cert, un anglès que no és l'anglès actual, perquè el de Shakespeare també se les du, i que costa, no? Costa traduir això. Això és un projecte que ja està en les vostres mans, espero que hi és acabant. Clar que sí. Altre projecte que tinc, que no està ni és començat, és una novel·la
ja vos va dir el títol, perquè és un títol que m'ha agradat molt. M'havia pensat en el títol de la pesadilla, però he pensat en un títol que és molt despista més al lector, que això és interessant, perquè això d'Umberto Eco, en una rosa, fica tu, què t'ha suggerit? No t'ha suggerit res. Pues El recuento de números. És una novel·la que va anar en castellà i és un poquet psicoanalítica sobre un personatge prou conegut, històric, i des del punt de vista negatiu, el personatge este. Però no tracta de la seva vida adulta, sinó de la seva infància. No dic el nom del personatge, perquè ahí està el secret. Ahí està el secret. També tens col·laboracions acadèmiques. Has publicat alguna col·laboració acadèmica? Sí, sí. Com per exemple? Bueno, he col·laborat en la RAC, en el diccionari de la General. Estic col·laborant ara i pràcticament soc dels pocs únics col·laborats perquè la gent parla molt per a l'hora de participar de Forment, se tira darrere, que és el bilingüe, actualitzar el bilingüe i que m'està duent una feina i el que m'està retardant l'inici d'aquesta novel·la que acabo de comentar. Dins d'estos 10 anys hem publicat moltes coses. Estem llançant-vos les dues preguntes clau. Primer, de tot el que ha publicat la nostra editorial, Mosseguello, què és el que més t'ha cridat l'atenció? Què és el que més digueres? Che, que bé que Mosseguello ha publicat això. De les obres vostres, vos te referixes? Dels projectes en general que hagin publicat. Els projectes en general? Pot ser el teu, pots dir la meua. Sí, no. Bueno, esteu 10 anys, no teniu un palmito molt ample d'obres, però n'hi ha algunes obres que estan bé, no? El llibre que heu comentat és interessant, està bé. I un altre llibre que m'agradaria llegir, però que encara no he pogut fer-me en ell, és un que és sobre el front durant la Guerra Civil, però en Castelló, en el front de Castelló, o de la Vall d'Uixó, crec recordar, no me'n recordo exactament. Molt bé. I la segona pregunta? Què tires en falta? Què trobes a faltar? Ja no en la nostra editorial, en el món editorial valencià, no? Quin és el projecte? Si n'hi haguera això... En el món editorial valencià, el que crec que fa falta són novel·les, no sé, més atrevides, més... que agarren més al lector, no? Més atractives, no sé. És que moltes voltes són novel·les... N'hi ha una que era d'Empar Cabrera, que m'agrada molt, que jo crec que les puc atrevides perquè té una estructura molt original. Crec que és 24... El títol és un número. 24, exacte. L'has llegida? No me la pugui acabar, però sí que És molt original, l'estructura de novel·la és molt original, que trenca molt el tipus de relat novel·lístic, no? Molt bé. I és això, que fan falta novel·les així, no? Atrevides, originals, que enganxen al lector més, no? Ara que has dit que enganxen al lector, per fer-te una última pregunta, cada vegada llegeixen menys, i en paper cada vegada se llegeix menys. Sobretot els jovens, cada vegada l'índex de lectura està baixant, ho diuen les estadístiques. Pregunta directa. Com podríem revertir aquesta situació? Com podríem aconseguir que els jovens d'avui en dia llegiren més, i especialment en valencià? No t'ho sé dir. No t'ho sé dir. T'he matat en la pregunta. Però és que és complicat perquè jo crec que tot és relacionat amb el tipus d'educació, no? Ja des de xicotets i ara la tecnologia ha invadit també molt infantil. Seria qüestió de... Jo crec, una hipòtesi que podria ser els mestres induir més a la lectura de xiques, però en paper, lògicament, en paper. Però, clar, això està complicat. Seria una funció fonamentalment educativa, a les escoles, les escoles. Se queda en aquesta reflexió. Per últim, donar-te les gràcies, primer per confiar en Mosseguello i deixar-nos publicar les teves obres, com Hamlet, que serà la pròxima que veurà la llum. Donar-te les gràcies per enfrontar-te al nostre Chester, en el programa Mosseguellos en el Chester, i bé, desitjar que d'ací 10 anys pugues estar de nou així amb nosaltres celebrant el 20 aniversari. Molt bé. Si vols, tens un minut per a despedir-te dels nostres espectadors. Doncs bé, encantat. Esperem que vos inicieu en la novel·lística
en general, els pocs gestors que n'hi ha i sobretot en la novel·lística valenciana. Moltes gràcies. A tu.